Què fem aquí? Aquí som a l'àrea recreativa dels Pins, que és una zona d'una important vàlua natural, amb les gorgues i amb tot l'entorn que tenim. Ens preocupa aquest espai, ja fa temps. De fet, tenim pendent, estem treballant una experiència pilot a través de la Diputació de Girona per tal dels diferents llocs on hi ha sobrefreqüentació de gent, com treballar-hi. I aleshores aquest any precisament d'això, tota aquesta gent que aquí ens acompanya, la concessió de l'espai ha anat a càrrec de l'Associació Naturalista i Ecologista de la Garrotxa. Per tant, aquesta entitat, prou coneguda, molt coneguda a la comarca, i amb la seva secció jove, com veieu, seran els que es faran càrrec de l'espai. De manera que no només serviran a la gent que necessita alguna beguda o algun entrepà, no només mantindran els serveis, etc., sinó molt important, fan una feina que ens sembla imprescindible, que és explicar als que ens visiten on són, i per tant que tinguin cura de l'entorn, que tinguin cura de les gorgues, que les escombraries, les deixalles hi ha contenedors, han posat un espai amb uns plafons explicatius, una petita biblioteca infantil, i ara aviat també, precisament amb aquesta col·laboració amb la Diputació, encartellarem la zona perquè els que ens arriben aparquin com cal, sàpiguen on són, vagin amb la velocitat adequada, etc.